ja sigui en un principi a rebre famílies. L'Ajuntament de Sóller els ha oferit la sala magna per reunir-se, però la iniciativa ve del carrer. Una trentena de ciutadans sollerics volen crear una plataforma per ajudar les persones que fugen de la guerra a Síria. Els objectius serien ajudar aquesta gent com puguem, si s'ha de fer un acolliment, estar preparats per fer-lo, organitzar activitats per poder enviar dubtes si fa falta, i sobretot conscienciar. A altres municipis com Palma també s'estan creant plataformes. Troben que les institucions no hi han respost suficientment. Ells es preparen per a la possible arribada de refugiats. No és humà el que estan passant aquesta gent. Sempre hem d'ajudar la gent, mai no sabem el que no pot passar a nosaltres. Intentarem fer tot el que estigui de la nostra mà pues, per aliviar la seva situació. El drama humanitari de les persones que durant anys han suportat una guerra a Síria i ara proven d'arribar a països del centre d'Europa ha copsat la ciutadania illenca. Aquí a Sóller ja varen acollir refugiats bosnians procedents de la guerra dels Balcans fa dues dècades. Alguns varen tornar al seu país després de la guerra. Altres varen quedar a viure al municipi. Ara, a Sóller, tornen a preparar-se.